ja acaben d'arribar al Megaplec, al Palau Sant Jordi, al Pastis i al Buen Rit, des de Font Aeri, vosaltres... Ai, des de, hòstia, des del parquè, des del parquè. Des del parquè. Bueno, Font Aeri també hem treballat, també hem treballat, també hem treballat. Què, com esteu? Molt bé. Si poso impacients per agafar els plats i fer ballar totes les milers de persones que estan aquí. Home, amb moltes ganes, perquè una festa d'aquesta índole solen haver-hi poques durant tot un any, i la veritat que veure com venen 20, 15.000, 25.000 persones a veure-te, doncs és tot un orgull, no? Vosaltres ja sou tot un clàssic del Megaplex. Home, nosaltres, des de logo, donem les gràcies perquè estem supercontents d'estar aquí, de poder disfrutar la nostra gent de Catalunya, del Megaplex, i és una bomba. Gràcies a tots, perquè esperem ser un clàssic durant molts més anys, la veritat. Bé, doncs moltes gràcies. Segur que fareu una sessió de la hòstia, tot el públic us està esperant. Alguna cosa més a dir? Què espereu d'aquest Megaplex que no us hagin donat les altres edicions? Hòstia, doncs jo no espero res perquè és dolent, però no necessites esperar res, però com a mínim que l'alim tant com l'any passat. Com a mínim. Això de ben segur. Gràcies. Gràcies.